Jo abans que res us volia dir una cosa. Veureu que aquest concert és diferent per dues coses. Una, perquè toquem amb partitures els iaios de la família, necessitem partitures perquè si no ens perdem. El Noel no, ja veieu. I la segona cosa és que aquests quatre d'aquí tenim un virus. Tenim el virus de la il·lusió.